realment, és a dir, primer ho tallat per seguretat, però ara realment ja és impracticable. Ara és impracticable. Ara ja... Raquel. Digue'm. Quanta informació... Calmem-nos. Tinc un munt d'informació que he d'endreçar, he de fer l'escaleta del vespre i només tinc una hora. I això em pot servir per anar connectant una cosa amb l'altra. I immediatament ja passes a explicar la situació en el lloc on estàs. 3, 2, 1... Anem a la Raquel. Raquel. Parlant. Bona nit, més de 300 veïns de la Vall d'Aran evacuats i molts danys materials. Des de fa dues hores no prou aquí a la zona, a Viella, sobretot, per tant tenim una petita treva.